No, hi ha gent que fa aquesta llesta. Tati, no et moguis, Tati. Provarem, però... Plorarem. Vam veure. Però aquí portem 5. No, aquí ja està. No, Lluís, pel dret. Disculpes? Ara a les 9 o 8? Bé, per fer l'entrega simbòlica, Fer l'entrega simbòlica aquí davant de la pancarta, Val, fem un gest. Es veia el centre venit, en cert. Ja la resta de llibres. El llibre del Raül. Són xiulets. Són armes de destrucció. No. Com es xiula? A veure, Anna... Ja demanarem permís. No. Vas allà a la ruta de Prat, no? Estem. Ben terrible. Llibertats! Llibertats! Llibertat! Llibertats! Llibertat! Llibertats! Llibertat! Llibertats! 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 Llibertat! Llibertats! Llibertat! Vinga, el de TV3 també! Llegeix, es llegeix. Pareu que apreteu-vos més. Llibertat! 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 Visca la República! Lliure! Visca Catalunya! Lliure! Que no lo quiero meter dentro. Espera, tio, que jo també... Un testimoni que fa molta companyia, de ben segur. I el pròleg de l'Antoni Bassas. Doncs escolta, segur que ho agrairem molt. Heu fet una gesta, sí o no? Hem volgut. Jo els he dit que... No, n'hi ha uns aquí fora que han vingut corrent. Hem volgut constatar... Des del Parlament. Diu, però que ja ens han traslladat a Catalunya. Dic, no. Heu trobat neu, no? Hem trobat neu. Lo tengo yo aquí, Carles. S'ha pedregat. Sí que hem fet el camí que han de fer els familiars Avui per una nit venir... molt freda. Aquesta nit deu ser terrible. Cada un té un llibre, s'entén. Sí, estan personalitzats. O sigui, amb el pròleg d'Antoni Bassas. Llavors nosaltres vam posar-hi cada punt de llibre. Vam posar-hi un punt de llibre perquè d'això, però amb el pròleg ja queda entès. Per què és cadascú? Aquí, perquè, per exemple, aquí hi ha un Jordi, però... I aquest és d'en Turull. Sí, aquí no hi ha massa problema. És a sota que hi ha dos Jordis, però amb el pròleg del Bassas queda clar. El Raül i l'Oriol, sí. Sí, però